El pot, llança-la. Dos del poble. Fem cabals de patates, Abans era més fruits sequis. donàvem el que tenien a casa. Però el fet d'anar a recollir per què es feia per les cases? Per fer després què es feia amb això? Se subhastava. Se subhastava. Subhasta i el ball. Al ball se feia la subhasta de tot el que s'havia fet. I llavors, clar, el que no el tenia, si subhastava en un cabàs d'ametlles i el que no tenia ametlles, pues ja per comprar. Que no pugui passar. Sí, no passa Déu. Home, però l'ha desmuntat. Ara que ve el quart. Aquests... Complim. Omplint, omplint. Vostè ho sabreu, quants anys fa que es fa això de la vara i el baró? Quants anys fa que es fa? Se'n recordeu de la vostra joventut que fèieu, si feu el mateix? No se fotien unes fogueres a la plaça de l'església. Hi havia dos cantant el gènere i en galletes d'aigua de quan en quan a la foguera perquè hi havia unes fogueres terribles. I se subestava allà a la plaça? Sí, sí, sí. I I hasta rames de coralet i un blet subestava. què era un blet? És que no era un blet. Aquestes herbes altes així. Les herbes altes. Però fa molts anys això. I la gent què donava llavors? Què es donava per fer el baró i la vara? Epa! Ara li diuen que no, que abans en la vara i el baró, los que posaven la vara i el baró, anaven encampant a la gent, En campana? encampar-los, A campals? demanant quartos, i si després tenen encara més. I si podies fotre el dia 3 vegades mínim. Jo ho vaig portar un any, el baró. Ho vaig portar perquè llavors només hi havia un de cada casa que pogués ser de cofradia. I ara cofradia el nom de Jesús, llavors. Que es cuidaven de les professors, de portar les atxes i tot això. Sí. I només podia ser un sol d'una casa. I si per entrar un altre, jo hi vaig entrar perquè mon germà ja setmana que va morir, i llavors vaig entrar jo.